Oh, Déu meu, un ordre d'embargament. Estem perduts. Emma! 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 Què passa? Qui és això? Explica'm. Ja ho llegiràs demà. No em facis ni una pregunta. Però... això què? Deixa'm estar! Vés-te'n! Tinc set! Què tens? M'ofego! Beu. Què et passa? On sents dolor? Què has menjat? Respon-me! Allà! Allà! No. Què li passa, senyora? Necessita ajuda? Què puc fer? Porta'm la nena. Ara mateix. Porta'm la nena. Que no es culpi a ningú de la meva mort. No et preocupis. Aviat no et tormentaré més. Però per què? Qui t'obligava? Era necessari. Que no eres feliç? Sempre he fet el que he pogut. Sí, és cert. Però ets bo. On és la mama? Ara anem a veure-la. Què et passa, mama? Mama, estàs blanca. Em fas por. La mama no es troba gaire bé. Deixem-la descansar. Digues-li adéu. Per què aquesta desgràcia? Jo sempre he fet el que he pogut per la meva dona i la meva filla. Tat! Tat!